benvinguts aquesta tarda en aquesta nova sessió de la Societat Catalana d'Economia, que aquesta vegada celebrem en col·laboració amb el Centre d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat, del qual tenim la presència del seu expresident Carles Riba, que està més enllà a la meva dreta geogràficament. Vosaltres els veieu a la meva esquerra. A vosaltres els veieu a l'esquerra. Bé, avui és un tema que considerem la Societat Catalana d'Economia de gran interès. Ens parlarà en Joan Gaia de Barcelona i l'aigua, un tema que coneix a fons perquè ell, que és enginyer industrial, ha estat autor del llibre Barcelona i l'aigua, l'abastament d'aigua a la Barcelona moderna i la seva projecció al futur, és aquest el títol del llibre, editat bastant recentment, i ell havia estat doncs, gerent del Consorci per la Gestió Integral d'Aigües de Catalunya, no sols de Barcelona, sinó del Consorci en totalitat per Catalunya. Bé, és un plaer tenir paraula en Carles Riba perquè ens parli d'aquestes activitats i després, seguidament, en Joan Gaia perquè ens faci la presentació del tema de Barcelona i l'aigua. Moltes gràcies a tots dos per la seva participació en aquest acte. No sé si se sent, eh? Sí. Val. Moltes gràcies. Em correspon presentar el llibre aquest, Barcelona i l'aigua, de fet el prologo, i és un goig, diguem. En primer lloc, volia dir, Jaume Gaia no fa massa que ens coneixem. Va ser arrel precisament del llibre de l'aigua, i va ser a través d'un amic comú que jo aprecio moltíssim, que és Jaume Solà, i que tu també crec que aprecies moltíssim, que és una persona de Badalona. I arrel d'això ens vam conèixer. La meva primera impressió va ser que era com si l'hagués conegut tota la vida. És una cosa sorprenent, eh? Vull dir perquè els aspectes ètics d'enfocar els temes, de la imposició davant de la vida, de com afrontar les coses, em semblava, diguem-ne, absolutament coherent amb mi i amb les persones en qui més m'he entès sempre. Per tant, s'ha afegit, vull dir, per mi, diguem-ne, s'ha afegit com una amistat important de forma automàtica, vull dir, com si s'encarrilés directament sense... I a partir de llavors, a més, hem agafat molts compromisos amb altres coses, o sigui que ara tenim realment una activitat intensa. Hi va haver una altra cosa que a mi em va sorprendre i em va agradar alhora, diguem-ne. El moment que el vaig conèixer, encara, diguem-ne, el llibre tenia alguns passos a fer, no? Vull dir, estava en una fase d'elaboració, jo havia estat vicepresident de la Corporació Metropolitana i tenia una documentació, això és el que en Jaume Solà intuïa que podria ajudar. A mi s'havia acudit a agrupar-la i, per tant, tinc una certa documentació i la vaig posar a la seva disposició i ell la té ara replicada. Però el que em va sorprendre és que ell estava fent un llibre, en certa manera, bueno, estava fent un llibre, estava intentant entendre què carai era això de l'aigua, en quina situació es trobava. O sigui, s'estava intentant respondre, després d'una llarguíssima vida, diguem-ne, i per tant d'un coneixement molt important i profund en els temes del servei de l'aigua, estava intentant entendre algunes de les coses que li havien quedat fosques, que no havia entès. I per tant s'estava fent un escrit, una recopilació d'informació, etc., per respondre's a les seves preguntes. Jo, com que ho vaig fer amb el llibre d'energia que havia fet en el seu moment, ho entenia perfectament bé què era això. O sigui, jo també m'havia intentat respondre preguntes, etc. No? I d'una manera semblant el que em va passar amb el meu llibre també ha passat amb aquest. Que és clar, vull dir, al final la resposta o la... tota la documentació, reflexions, etc., a l'entorn d'aquestes preguntes, ha resultat un llibre que és d'un gran interès per a moltíssima més gent. Aquest. I llavors vam dir, bueno, això s'ha de publicar. No és fàcil publicar un llibre crític sobre el tema de l'aigua. Hi ha empreses molt potents que poden finançar-lo.
però no és fàcil, diguem-ne, podrien haver-hi hagut, diguem-ne, retallades i podrien haver hagut condicionants, etc, etc. No? Ha dit censura. Bueno, diguem-ho així. O, diguem-ne, falta d'interès de certes editorials per, diguem-ne, treure un llibre que podia provocar certa polèmica en certs àmbits. Bé, aleshores, jo en aquest sentit vaig pensar de seguida, jo en aquell moment crec que ja no era president dels Centres d'Estudis Comarcals, però els Centres d'Estudis Comarcals del Baix Llobregat havíem constituït una editorial, Edicions del Llobregat. I, per tant, vaig pensar aquí, no trobem cap tipus, al revés, diguem-ne, tota la il·lusió, diguem-ne, d'editar-lo. I llavors va ser quan vaig dir a en Joan, escolta, per què no anem a veure la gent, i especialment la persona que ho està portant, que és l'Esther, que està a la sala, no? L'Esther Echuel, diguem-ne, que és la gerent, diguem, del centre, la gerent tècnica del centre, i alhora, diguem-ne, esclar, quan toquen fer qüestions d'edició, per cert, em sembla que s'estan editant simultàniament 6 o 7, em sembla, llibres, eh? Total, 5, entre 5 i 7. Vull dir que no us penseu que és cap broma. Doncs toca, diguem-ne, fer les funcions editores. Bueno, l'Esther, que jo la coneixia, ho agafa amb una il·lusió extraordinària, i aquí teniu el llibre, eh? I és un llibre, per tant, per dir-ho d'alguna manera, fet per una persona que... s'estava intentant respondre a les seves pròpies preguntes, que pren una dimensió social important, una dimensió, diguem-ne, col·lectiva, una dimensió d'un text que ara estem jutjant que és un text que feia falta, d'alguna manera o altra, per un costat, que a més s'edita amb una editorial, diguem-ne, perifèrica, si em permeteu dir això. I aquesta és la història. Bé, dit això, diguem-ne que a mi em sembla interessant perquè és, diguem-ne, una mica... com es va gestar almenys una part del llibre. Ell ha consultat a molta altra gent, també vull dir això. Diguem-ne, hi ha una cosa que l'he posat en el pròleg que em sembla interessant, no? Que és que el llibre, diguem-ne, té com dues lectures sobre els mateixos fets, una darrere l'altra, no? Una primera lectura, fins a un determinat punt, fonamentalment hi ha un esforç de recopilació, quasi diríem històrica, o sigui, cronològica i dels fets complexos. Ell ja ho explicarà amb més detall, perquè ho explicarà amb molta més precisió, sobre com arrenca tot el tema hidràulic modern, diguem-ne, que entronca amb la Societat General d'Aigües de Barcelona, etc, etc. I això sol ja és una feinada. Vull dir, hi ha algunes coses fetes, la pròpia Societat General d'Aigües ha escrit alguns textos, però són textos que, diguem-ne, bueno, molt oficials, però faltaven coses que ell ha pogut acabar de lligar. Però després, a la segona part, i torna a revisar altre cop tots els temes que havia vist en la primera part, però ara ho fa des d'un punt de vista conceptual, des d'un punt de vista de sistemes, o de parts del sistema. I aquesta és una reflexió, jo crec, molt interessant i, a més, que porta implícita, jo diria, una crítica important en el nostre sistema, que és un sistema en el qual els poders públics han desvergut o no han fet la funció que havien de fer i que una empresa, diguem-ne, privada ha fet el que li semblava que havia de fer. Potser afortunadament amb cert seny, diguem-ne, però esclar, segons els seus interessos, no? I darrere de tot això hi ha un aspecte que a més en les etapes que ara anem vivint d'altres temes que anem continuant amb en Joan Gaia és importantíssim, que és com es gestionen els sistemes públics. I aquest és una gran reflexió que hi ha subjacent al darrere amb l'exemplificació del tema de l'aigua. Jo volia posar aquestes qüestions sobre la taula perquè és una visió des de fora del propi Joan Gaia i que em penso que poden ajudar a entendre moltes de les coses que ara ens explicarà. Moltes gràcies, Carles. Sí, gràcies. Bé, en primer lloc vull agrair doncs, a l'Institut d'Estudis Catalans i a la Societat Catalana d'Economia que m'hagin convidat en aquesta sala noble a presentar el meu llibre. Per mi és un gran honor. I això és el primer que vull dir. Jo, doncs, que... doncs, en fi, sempre m'ha merescut un enorme respecte a la institució, mai m'hagués pensat que pogués tindre, diguem-ne, l'oportunitat d'expressar-me aquí. Per tant, he de dir que em sento realment molt honorat pel fet d'estar ocupant aquesta cadira en aquests moments i que tingui, doncs, a tots vostès, doncs,
que han vingut doncs, a veure que els puc explicar. Espero no defraudar-los. Això és el primer. Vull agrair també doncs, bueno, doncs, a tots els que m'han ajudat a preparar aquest llibre, en Carles doncs, especialment per la informació que em va donar, perquè ha volgut doncs, escriure el pròleg i perquè doncs, em va facilitar el contacte amb l'editorial que després l'ha fet possible, però també a molts col·legues de la professió diguem-ne, doncs, que ens hem mogut en aquesta entremig entre el que és la professió estrictament doncs, de, com a gestors i doncs, el món institucional en el que m'he mogut durant molts anys, sobretot a través de la Federació de Municipis doncs, amb la que hi he treballat durant molts anys i per tant m'han donat doncs, l'oportunitat doncs, tots aquests anys. Jo vaig entrar vaig ser regidor a l'Ajuntament de Girona entre l'any 83 i el 91 i des de l'any 84 doncs, a través de la Federació de Municipis vaig entrar doncs, en contacte amb les institucions hidràuliques de la Generalitat, la Junta de Sanejament primer i després l'Agència Catalana de l'Aigua, representant doncs, els interessos locals en aquestes institucions, i això és el que a mi doncs, m'ha permès conèixer de relativament a la vora doncs, el món de la gestió de l'aigua i de la gestió institucional de l'aigua. No? Molts dels companys als que he tractat durant tots aquests anys doncs, m'han ajudat amb els seus consells, amb les seves opinions, amb les seves informacions, amb documents que també m'han facilitat, com en Carles, doncs, i per tant puc dir que aquest és un llibre, diguem-ne, que encara que la responsabilitat final és estrictament meva, és un llibre d'elaboració coral. És un llibre d'elaboració coral, aquest. Hi ha hagut molta gent que han ajudat i que s'hi han sentit degudament reflectits amb tot això. Dit això, també vull explicar que el meu propòsit... Jo no havia fet mai un llibre. Aquest any faré 70 anys i fa 3 anys, quan em vaig jubilar, em vaig proposar una cosa molt més modesta, que era doncs, entendre què passava amb el procés de privatització d'Aigües Ter Llobregat, què passava amb el procés de constitució de l'empresa mixta metropolitana, com havia estat la crisi econòmica de l'Agència Catalana de l'Aigua. M'havia proposat entendre aquestes coses que jo les havia viscut de relativament a la vora, però que tenien molts aspectes foscos, moltes coses o no explicades o explicades en mitges paraules. No? I em vaig proposar entendre això. I al cap d'uns quants mesos doncs, de recopilar els documents que jo guardava de tots els anys del meu exercici professional, més tots els que vaig poder doncs, consultar a l'arxiu d'en Carles i d'altres doncs, que vaig poder consultar en arxius d'altres doncs, institucions, doncs, em vaig adonar, ho he explicat alguna vegada, però no me puc estar de dir-ho aquí també, em va passar com el Tartuf, que parlava en prosa sense saber-ho, i jo vaig dir, això deu ser fer un llibre, no? I per tant, diguem, em vaig trobar fent un llibre sense haver-m'ho proposat, no? I al final va sortir això, no? Bé, jo el que abans en Carles ha fet servir una paraula que jo faig servir moltes vegades, una editorial perifèrica. El perifèric aquí sóc jo. Jo sóc un lleidatà que viu a Girona i que als atzars de la vida li han donat oportunitat de trepitjar alguna moqueta, diguem-ne, doncs, en la perifèria del poder de Barcelona. No? I aquesta és, diguem-ne, és una mica, diguem-ne, jo a vegades dic que aquest llibre és una visió de lo que passava en el rovell de l'ou des de la clara de l'ou, que és d'on era jo, eh? Vull dir, jo era la clara, eh? Això és una visió del rovell des de la clara, eh? És com si veiéssim el forat negre des de la galàxia des d'un extrem. I per tant, diguem-ne, és una visió doncs, perifèrica que potser té l'avantatge d'una certa distància i té l'inconvenient, diguem-ne, que en la proximitat moltes coses no les he viscut directament, sinó que les he hagut de recomposar doncs, amb documents o amb el que, doncs, persones que les han viscut més de la vora m'han volgut explicar o amb encreuaments que jo he fet de diferents versions que uns i altres m'han anat explicant. No? Per tant, per això dic que la responsabilitat estrictament és meva. El propòsit, com deia, era entendre això que estava passant en el moment en el que jo, diguem-ne, estava doncs, ja retirant-me de la professió. El que passa és que vas estudiant una cosa i una cosa et porta, diguem-ne, una mica més enrere i una cosa una mica més enrere i, per tant, diguem-ne, m'anava, diguem-ne, cada vegada més enrere i havia de decidir com començar i on començar, no? I aleshores, doncs, la decisió, diguem-ne, sobre com començar i on començar,
la vaig prendre, diguem-ne, doncs quan vaig entendre que, diguem-ne, el creixement de la Barcelona moderna, i això és el que està diguem-ne, reflectit una mica en el subtítol del llibre, comença quan s'enderroquen les muralles de Barcelona i comença el creixement cap al Pla. En aquell moment, que és el 1854, doncs passen una sèrie de coses. És a dir, Barcelona no només comença a créixer cap al Pla, sinó que aquella sèquia, aquell rec Comtal o la sèquia de Montcada, que portava ja poca aigua i molt dolenta de qualitat, diguem-ne, afegeixen a aquests problemes tradicionals de quantitat i qualitat un problema insalvable, que és el problema de cota, perquè Barcelona creix, diguem-ne, a cotes més altes i, per tant, diguem-ne, és impossible doncs, que aquell sistema d'abastament doncs, que des de l'edat mitjana havia portat aigua a Barcelona sigui capaç d'alimentar la Barcelona que creix cap a Gràcia, cap a Sants, cap a Sarrià, cap a Sant Andreu, perquè està, diguem-ne, a nivells més alts. No? I a partir d'aquell moment, doncs, comencen a passar coses, no? Comencen a proliferar doncs, moltes petites companyies locals d'aigua que van resolent amb pous, amb mines, amb diferents sistemes doncs, els problemes locals d'alguns barris que van creixent, d'alguns nuclis de veïns, d'algunes poblacions que comencen a rebre immigració, diguem-ne, perquè doncs, la indústria es comença a desplaçar cap a alguns d'aquests nuclis, i aleshores, diguem-ne, en aquest poti-poti, diguem-ne, no organitzat, van proliferant moltes empreses i va havent fins i tot una guerra de preus, diguem-ne, doncs, per captar clients, i això, diguem-ne, va cristal·litzant en un procés d'adquisició, d'absorció, en el qual, diguem-ne, apareix, diguem-ne, una societat, diguem-ne, que acaba sent doncs, la societat dominant dintre de tot aquest panorama de creixement, diguem-ne, fet amb poca intervenció municipal. Val a dir que també aquesta dècada dels anys 50 del segle XIX també és important per un altre fet que avui en dia, diguem-ne, doncs, el podríem reviure doncs, amb temes paral·lels. El 1851, mentre Barcelona encara és una ciutat amurallada i amb problemes de gran densitat i d'abastament d'aigua amb quantitat i qualitat pel que fa al rec de Montcada, el 1851 el president del Consell d'Estat, Bravo Murillo, doncs, fa un discurs, diguem-ne, a les Corts, al Parlament espanyol, dient que és impossible que Madrid pugui créixer si no se li resol el problema de l'aigua. I adopta una iniciativa de la qual la reina n'és la primera accionista, la primera que hi posi diners, i crea el canal d'Isabel II, que per això se'n diu així. Aquesta iniciativa, diguem-ne, doncs, en canvi, doncs, a Barcelona no succeeix. No? Aquesta iniciativa doncs, es desenvolupa a Madrid, mentre Barcelona és una plaça forta, encara una plaça militar, i mentre hi ha una pugna entre l'Ajuntament de Barcelona que vol, diguem-ne, doncs, impulsar un creixement urbanístic encarregat en Josep Fontseré, i un altre urbanista que presenta els seus projectes a Madrid, que és l'Ildefons Cerdà, i aquest projecte el bloqueja el Ministeri de la Guerra. I no és fins al 1859 que quan el Ministeri de la Guerra el desbloqueja, passa l'expedient al Ministeri de Foment i s'aprova el Pla Cerdà. De manera que hi ha una diferència de tracte important que marca, diguem-ne, pel que fa a l'abastament d'aigua, però també respecte a moltes altres coses, doncs, un fet diferencial en com se tracta una ciutat i una altra, no? Bé, a partir d'aquí jo també explico que no m'he entretingut gaire en aquesta història, tot i que m'he centrat, el meu objectiu, com he dit, era, diguem-ne, doncs, sobretot l'època democràtica, des de l'any 79 cap aquí, l'època de la democràcia municipal a Catalunya i sobretot a l'àrea metropolitana, i per tant, diguem-ne, tot i que explico tot això, doncs em recolzo molt en dues obres, sobretot una, que és una tesi doctoral brillantíssima, que és l'abastament d'aigua a Barcelona entre dues exposicions, que és d'un historiador que es diu Martín Pascual, que fa un anàlisi brillant de tot el que és, diguem-ne, doncs, l'abastament d'aigua de final del segle XIX fins al 1929. M'he recolzat molt amb això, m'he recolzat molt també amb un llibre que es va publicar l'any 1967 d'un altre historiador que es deia Pere Voltes Bou, que és un llibre d'encàrrec aquest,
És un llibre d'encàrrec de la Societat General d'Aigües de Barcelona el 1967. Va celebrar els 100 anys de la seva existència i va encarregar aquest llibre, i per tant és un llibre d'encàrrec en el que doncs, allí no hi ha problemes, tot va bé, és un llibre doncs, descaradament d'encàrrec, però que en canvi, diguem-ne, més enllà de les valoracions, hi ha informacions que són molt útils i que també doncs, les he fet servir i s'esmenten en el llibre. Més enllà, pràcticament doncs, des dels anys 50 cap aquí, però també de molt abans, doncs, m'he trobat amb una altra font documental molt important i molt fecunda, que és la hemeroteca. I especialment la hemeroteca de La Vanguardia. Clar, molts dels que sou aquí i jo mateix doncs, érem estudiants a l'època heroica dels anys 60 o dels anys 70, quan ens queixàvem que aquí no hi havia llibertat d'expressió. I rellegint La Vanguardia d'aquells temps, descobreixes que alguns la tenien tota i estaven tan confiats que deien coses que avui no s'atrevirien a dir. No? I aleshores, doncs, a La Vanguardia trobem discursos íntegres del president d'Aigües de Barcelona explicant doncs, tots els seus plans, els seus projectes, les seves relacions amb l'Ajuntament, etc. De manera que hi ha una font, diguem-ne, documental, diguem-ne, fresquíssima, perquè llavors tot això es deia amb una absoluta, diguem-ne, sense cap mena de pudor, amb un impudor absolut. I per tant, diguem-ne, ja aquí doncs, he pogut reproduir paràgrafs enters de discursos interns d'Aigües de Barcelona que el cronista, a major honra i glòria dels dirigents d'aquella època, doncs, diria, per tant, diguem-ne, doncs, això ha sigut una font documental valiosíssima. En tot cas, com més ens hem atensat cap aquí, doncs, bueno, més documentació hi ha i la documentació doncs, ja es comença a mesclar, sobretot des de l'època democràtica, doncs, i aquí és on entra l'arxiu d'en Carles i altres arxius que he pogut consultar, doncs, entra, diguem-ne, en el que és documentació institucional, podríem dir-ne, no? Documentació institucional. Vull dir una cosa, abans en Carles ha parlat de si el llibre condicionat i si no condicionat. A mi m'ha interessat especialment conèixer el punt de vista de les administracions públiques. És a dir, he dit alguna vegada, jo no he volgut escriure un llibre per explicar que una empresa privada vol guanyar diners. Això és una obvietat. Això no mereix escriure un llibre. El que m'ha interessat és entendre com s'ha anat cosint, com s'ha anat construint la relació entre aquesta empresa privada i les diferents administracions, municipals primer, metropolitanes després, la Generalitat després, com s'ha anat construint aquesta relació perquè el resultat fos el que ha sigut. Això és el que m'ha interessat. I per tant, diguem-ne, des del punt de vista de la documentació que he fet servir només documentació pública o publicada. És a dir, no he demanat cap paper que fos, diguem-ne, propietat de cap empresa privada. Si era propietat seva i el coneixien les administracions, l'he obtingut a través de les administracions. Per exemple, memòries econòmiques, aquest és un document publicada o pública, però no he demanat documents d'anàlisi intern de si féssim això, podríem fer això, això no ho he demanat, i per tant, diguem-ne, això m'ha assegurat d'una banda, que l'objectiu era aquest, que és el que pot tenir interès des del punt de vista de la transmissió d'aquesta informació doncs, a les persones o als col·lectius socials que hi tinguin interès, i d'altra banda m'ha garantit que ningú em podia condicionar, jo et dono això però al tanto com ho tractes. Per tant, finalment dic, he rebut informació de molta gent, però la responsabilitat final del resultat és meva i, per tant, diguem-ne, sense cap altra limitació que la meva capacitat d'intel·ligència o la meva capacitat d'expressar-me. Bé, com he dit, la meva visió doncs, és la visió doncs, d'un professional que els atzars de la vida, tot i que doncs, ha nascut i ha viscut i ha treballat a la perifèria, doncs, ha pogut, diguem-ne, doncs, tenir doncs, entrada, el que jo en dic, a trepitjar alguna moqueta. No? El resultat doncs, bueno, és una mica un llibre que, per una banda, doncs, jo el que explico és un llibre, diguem-ne, que té tons blaus, no només perquè parla d'aigua, sinó perquè té, diguem-ne, un cert to melancòlic de totes aquelles coses que haguessin pogut ser d'una altra manera molt diferent a com han estat.
Em dic, m'ha sortit el blues de l'aigua, diguem-ne, no? Em dic així. És un llibre coral, ja ho he dit, perquè hi ha participat molta gent. És un llibre testimonial, perquè és un llibre testimonial perquè tots els que ho hem viscut, en general, crec que ens hi podem reconèixer, però també perquè està escrit amb la clara voluntat de transmetre una experiència col·lectiva d'una generació de gestors de l'aigua a la gent jove que han d'entomar aquest país doncs, a partir, segurament, del mes de maig. Per tant, està escrit amb la voluntat de que les joves generacions de catalans puguin, no perdin la memòria històrica de com s'ha construït la gestió de l'aigua a Catalunya i especialment a nivell metropolità. I és un llibre, algú m'ha dit, ja està bé que algú expliqui la veritat. Dic, no, dic que la meva pretensió no és explicar la veritat no sé on és. Jo explico allò que a mi em sembla que és la meva manera de veure les coses. Té encarregada la seva... Ara? Val, molt bé, disculpeu. Té encarregada, diguem-ne, la seva pròpia història dels fets a alguns historiadors i una altra, la pròpia àrea metropolitana, que també tinc informacions de que també vol, diguem-ne, doncs, escriure la seva pròpia història respecte a tot això. De manera que hi haurà més versions i és lògic i és bo que hi siguin i, en tot cas, doncs, ja les anirem contrastant. En tot cas, aquesta és la meva. Aquesta és la meva i aquesta és la que presento, no? Bueno, val a dir també que, esclar, jo de professió sóc enginyer. Ara estic aquí doncs, a la Societat Catalana d'Economia i bueno, doncs, el que li deia a l'Antoni Montserrat l'altre dia que ens vam veure, jo em sento com el nen Jesús entre els doctors perquè jo d'economia doncs, bueno, algo he anat aprenguent perquè com algo he anat aprenguent de parlar amb advocats, però jo sóc enginyer i per tant, diguem-ne, doncs, aquí si dic alguna bestiesa doncs, ja m'ho disculparan. Però... el que sí que... Tampoc sóc historiador i, en canvi, he fet un llibre, diguem-ne, que d'alguna manera és una mica, diguem, per tant, vull dir, una mica aquesta visió eclèctica, doncs, bueno, segurament tindrà moltes falles, però, en tot cas, diguem-ne, doncs, té el valor de l'atreviment, diguem-ne, no? I aleshores, doncs, aquesta és una... Bé, el que vull dir és que jo, que tampoc sóc historiador, doncs, algo conec de la història de Catalunya, perquè, doncs, m'agrada llegir, m'agrada estudiar i tinc tafaneria universal... I m'he trobat, reconstruint la història de l'aigua d'aquests 150 anys, m'he trobat amb una paràfrasi de la història de Catalunya. Perquè els diferents moments, diguem-ne, de la història de Catalunya, també troben el seu reflexe. El seu reflexe, diguem-ne, en el que ha passat, diguem-ne, en la història de l'abastament d'aigua a Barcelona. No? Hi ha una sensació, diguem-ne, general... que és una constant que es va reproduint i que malauradament encara no s'ha acabat, que és la sensació de que doncs, les administracions públiques d'aquest país, no diguem les dictadures anteriors o els règims doncs, anteriors, sinó fins i tot les administracions democràtiques d'aquest país, no han acabat d'entendre o no han acabat d'assumir què vol dir assumir la responsabilitat d'un servei públic. No han acabat d'entendre. I aquesta és la sensació, diguem-ne, constant, i d'aquí ve aquest to melancòlic, aquest to de blues, que en deia el blues de l'aigua, perquè ho estem veient, doncs, ho estem veient en molts altres aspectes, ho estem veient ara doncs, amb la crisi econòmica, doncs, què ha passat amb el regulador bancari, com s'ha pogut permetre doncs, que s'arribés doncs, a la crisi financera com si no es veiés a venir abans, no això? Què ha passat, què està passant amb la sanitat, què estan passant amb molts altres serveis públics. Aleshores, doncs, aquesta, diguem-ne, manca de visió estratègica, aquesta manca de responsabilització global, íntegra, a fons, sobre què significa la prestació d'un servei públic, a mi em fa l'efecte de que no s'hi ha arribat. Vull posar alguns exemples. Començo, per exemple, doncs, el temps de la dictadura de Primo de Rivera. L'any 1924 es publica l'Estatut de Calvo Sotelo que dona doncs, competències àmplies als municipis perquè assumeixin la titularitat de molts serveis, entre els quals l'abastament d'aigua, els escorxadors, els cementiris, serveis molt, molt diversos. Perdó. Alguns ajuntaments van
prendre iniciatives per municipalitzar serveis. Visc a Girona i a Girona doncs, bueno, tinc documents que demostren que l'any 1926 l'Ajuntament de Barcelona estava treballant i ho va fer per municipalitzar el servei. Girona, sí. A Girona, sí. Ah, sí? Ah, d'acord. Doncs Girona, l'Ajuntament de Girona, disculpeu. Barcelona, l'any 1925-26, tenia un alcalde, que era en Darío Romeu, baró de Viver, que era accionista important del Banc Hispano-Colonial, que al seu torn era un propietari important, accionista important de la Societat General d'Aigües de Barcelona. L'alcalde de Barcelona va creure que no calia municipalitzar el servei. I no, no s'ha fet fins que s'ha metropolitanitzat doncs, amb aquestes etapes diguem-ne, que hem viscut de manera mal explicada a l'època democràtica. 1953. 1953, Barcelona tenia problemes gravíssims d'aigua. Problemes gravíssims d'aigua que es van resoldre amb, doncs, amb una conversa entre l'alcalde Simarro i el ministre de Torn, que no me'n recordo quin era, i Aigües de Barcelona, que van decidir doncs, que aquest no era un problema de l'Ajuntament i que Aigües de Barcelona podia tenir dret a aigües superficials del Llobregat, la concessió que encara avui és viva de Sant Joan d'Espí. L'alcalde Simarro va dir, no us preocupeu que Madrid ja li donarà permís. Sí, no hi va haver, diguem-ne, tampoc consciència de servei públic en aquell moment. 1966, quan l'alcalde Porcioles finalment assumeix una part de la seva responsabilitat com a alcalde i l'aigua del Ter, ja la concessió del Ter, es posa a nom de l'Ajuntament de Barcelona, però en canvi la gestió no acaba d'anar a nom de l'Ajuntament de Barcelona, sinó que es fa un pacte amb Aigües de Barcelona perquè pacte no ha acabat de consolidar mai, aquesta és la qüestió, aquella, la eterna pregunta de si hi havia contracte o no hi havia contracte, doncs està bastant aclarit això, pacte no ha acabat de consolidar mai, que introdueix una ambigüetat que encara avui es pateix, que és l'aigua del Ter és meva, pública, l'aigua del Llobregat és teva, privada, la gestió jo te l'encomano tu, i ja anirem veient quina proporció d'aigua pública i d'aigua privada fem servir per donar als barcelonins. Avui encara és motiu de gresca entre Aigües de Barcelona o Agbar, o Aigües de Barcelona, si Aigües de Barcelona ja té ella. Això avui, 50 anys més tard, encara és motiu de gresca. La proporció d'aigua del Ter, i això, bueno, això deriva, diguem-ne, de coses no tancades en aquell moment. No? 1979, estrenem democràcia municipal i la Societat General d'Aigües de Barcelona estrena un president nou que es diu Ricard Fornesa, que venia de la Caixa. La Caixa en aquells moments patia perquè Aigües de Barcelona estava quebrada i li devia molts diners. I el senyor Fornesa se'n va veure l'alcalde Serra i l'alcalde Serra, doncs, que sempre havia sigut un hàbil negociador, doncs, comprèn que no es pot indisposar amb els acreedors d'Aigües de Barcelona, perquè necessita crèdit l'Ajuntament, i pren una decisió estratègica. Com que aquí hi ha uns deutes d'Aigües de Barcelona que només podem assumir si municipalitzem el servei, el que farem serà mancomunar aquest deute, i aleshores es metropolitanitza el servei. I aleshores serem més a repartir el deute. I aleshores comença el famós expedient de metropolitanització del servei i els compromisos de recompra de la planta d'Abrera, de fer la canonada d'Abrera a Sant Joan d'Espí, bueno, en fi, els diferents pactes que es van fer, que es van consolidar l'any 83 i dels quals es va derivar uns compromisos que mai... Sí, se sent? Sí, sí. Dels quals es va derivar uns compromisos que la Corporació Metropolitana mai va ser capaç d'afrontar perquè havia de pujar tarifes fins a límits que no era capaç d'assumir. Com que això es va acabar doncs perquè mort el gos, mort la ràbia, quan el president Pujol va dissoldre la Corporació Metropolitana, tots aquests deutes van passar directament a la Generalitat i finalment doncs, els va assumir Aigües Ter Llobregat. Bueno, en tot aquest procés, la construcció de la relació amb l'Ajuntament de Barcelona l'any 66,
amb l'àrea metropolitana a principis dels anys 80 i amb els diferents, diguem-ne, operadors en cada moment, es fa per acords que sempre, diguem-ne, acaben sent situacions excepcionals que s'han de resoldre doncs, per via d'excepció. De manera que les diferents excepcions acaben sent regla, com ho ha sigut, també sense cap mena de contrast de competència, la constitució de l'empresa mixta metropolitana. De manera que en aquests moments ningú sap si podríem tenir una gestió de l'aigua a Barcelona millor i més barata, perquè mai s'ha contrastat amb res. Ningú ho sap. Això és el que jo en dic, la insuficiència. És a dir, això porta, diguem-ne, a plantejar com s'ha interpretat al llarg de tots aquests anys a la predemocràcia i a la democràcia, com s'ha interpretat en aquest cas i potser en algun altre, jo parlo d'aquest, el que és l'interès públic. La pregunta és, el concepte d'interès públic, com hi és? Jo m'he llegit tot l'expedient de constitució de l'empresa mixta metropolitana. L'interès públic es dona per suposat amb la mateixa operació. Hi ha una explicació tècnica molt ben feta del doctor Mujeriego, que és tècnica, no? És que aquí farem el cicle integral de l'aigua, però l'explicació econòmica, l'explicació de com queda, diguem-ne, el soci privat, el soci públic minoritari, que a la vegada és el titular del servei, quina capacitat, quin marge de maniobra té per prendre decisions, no s'explica enlloc, no s'explica enlloc. No? Aleshores, aquesta és una mica la paradoxa, no? Aquesta és una mica la paradoxa i les insuficiències que des de fora doncs, s'observen a dir, bueno, doncs, Déu-n'hi-do el que s'ha fet durant tots aquests anys, diguem-ne, de democràcia municipal, però Déu-n'hi-do el que queda per fer. I aquí, en el món de l'aigua, concretament, doncs, no hi ha hagut, o sigui, jo he sentit a molts responsables de l'administració metropolitana i alguns de l'administració autonòmica que, jo els he entrevistat per fer aquest llibre, em diuen, és que els hi van permetre masses coses. Bueno, per què els hi vas permetre? Aquesta és una expressió, diguem-ne, bastant general. És que quan t'obren el cor, diuen, sí, sí, és que això no els hi havien d'haver permès. Això no, bueno, mira, el resultat és que una empresa que estava en fallida absoluta a finals dels anys 70, avui en dia és l'administració hidràulica de Catalunya in pectore, perquè tothom balla per lo que ells paren. Aquesta és una mica la situació. Per tant, diguem-ne, aquí hi ha hagut una falla de govern, una falla. Jo, en Pep Centelles sempre em diu la paraula governança i jo encara no la sé fer servir gaire bé. En Pep sempre em corregeix. Jo, com que sóc de l'antiga escola, jo encara parlo de govern, no de governança. No sé si és una falla de governança, en tot cas és una falla de govern, penso jo. No? I aleshores aquesta relació d'insuficiències doncs, és la que d'alguna manera queda documentada i relatada en el llibre. Com que sé que el tema és delicat, doncs he procurat no dir res que no puguis dir. I, per tant, he procurat documentar-me. El llibre té 300 pàgines, però té 420 i escaig cites a peu de pàgina perquè quedi clar que no m'invento res. I, de fet, doncs, bon, de moment, doncs, l'única rèplica que he trobat és que en alguns llocs doncs, tinc l'accés vetat, per tant, agraeixo encara més que aquí m'hagi obert la porta, però, de moment, ningú s'ha posat en mi. De manera que aquesta és una mica la situació, no? Jo voldria acabar, perquè en tot cas després ja farem un... Jo voldria acabar perquè amb una... Jo he fet, perquè clar, com que la pregunta és una miqueta allò, l'interès públic on és, jo m'he fet una miqueta, diguem-ne, acabarem aquesta síntesi, que la vull oferir perquè és una mica el meu concepte. Dic, ara, en el règim de lliure mercat, el client decideix la compra d'un bé. Si hi ha competència, tria la millor opció considerant la relació qualitat-preu. Això és el mercat. No? Ara, si la situació és de monopoli, el client queda a mercè d'un proveïdor únic, que és qui decideix les condicions de venda d'aquell bé. Si a més de monopoli és un servei essencial en el que el client no pot decidir no comprar, monopoli pots dir, si compro és això, però puc no comprar, no, però amb l'aigua no pots decidir no comprar perquè la necessites. Per tant, monopoli en el que no pots decidir no comprar. Això és un servei essencial. La relació obligada amb el proveïdor monopolista es converteix en captivitat. I d'aquí ve l'interès, aquesta és la meva opinió, de que alguns serveis siguin públics. De que aquesta captivitat tingui una regulació pública amb les garanties democràtiques que teòricament tots ens hem de donar, no?
perquè quan un servei és públic, el client deixa de ser client i passa a ser usuari amb subjecte i subjecte de drets. És molt diferent. Passa a ser usuari i subjecte de drets. I per això, tot i que en el llenguatge del món de l'aigua doncs, s'ha generalitzat la paraula client, jo m'hi resisteixo i parlo d'usuaris o parlo d'abonats. No? I, per acabar, en una societat democràtica, perquè hi ha serveis públics en societats no democràtiques, l'aigua ja era un servei públic des de l'any 25 o 24, però en una societat democràtica, a més, els titulars públics tenen l'obligació d'acreditar l'interès públic de les seves decisions. I els usuaris del servei, que són també ciutadans, subjectes de drets, i els gestors públics han d'actuar no només conforme a les normes formals, sinó també amb equitat i transparència. Aquesta, per mi, és una aproximació al concepte d'interès públic. I acabo aquí i parlem entre tots a partir d'ara. Moltes gràcies.